Bueno, bon dia. Mira, estem així, continuem en el nostre viatge per Brasil i pues, anem a ensenyar, bueno, que no sabeu, pues, anem a estar viatjant uns mesos en furgoneta per Brasil i aquí està la furgoneta, és una Fiat Dobló, és un poquet justeta però perfecta per viatjar, eh? Ahí anem a ficar un llit, ja hem comprat així tot el que serien les fustes per a fer el llit, que és, com se diu això, Marina? Compensat? Compensat naval de 15 mil·límetres. Marina, estem en casa d'uns amics de Marina, de Víctor i Alice. Com podeu veure, pues és un poquet diferent a lo que estem acostumbrats a veure en València, sobretot per les arbres que n'hi ha. Mira, Marina, enseñanos els arbres. Eso es de acerola. Acerola es una fruta de multicoteta de color rocha o rosa que es muy rica en vitamina C. Hay plataners, bananeres, papaya, per ahí. Què és això d'ací, no? Sí. El cajú. Cajú. Caju. Cajú. No sé si pot veure ahí dalt, la fruta. Val? Això és el cajú i el que n'hi ha ahí penjant negret és el que nosaltres diguem anacardos. Anacardos. No? Val. Pues bueno, anem a continuar, anem a fer el cotxe, no? Anem a veure, anem a ensenyar-vos el procés. A veure. Bé, ja tenim la nostra caseta acabada, la caseta sobre rodes, i la veritat és que vàrem mirar molt per internet per veure com fer-la i demés, i quasi tot el que trobàvem era pues, molt sofisticat, tenia aïllant, armaris, cuina i tot el demés. Nosaltres volíem algo molt més senzill, molt més econòmic, i això és el que tenim. Tenim bueno, les portes, les hem aprofitat així per ficar així les coses de sanitat i demés. Ahí n'hi ha ferramentes, un pacau, que és un gabinet supergran, i bueno, el llit, que el llit el que se basa és, tenim una espuma que hem comprat i l'hem tallat a medida, una taula de fusta que també l'hem tallat a medida, les sobrances hem aprofitat per fer una taula, que se veu així, en un suport que tenim així, i després l'estructura que aguanta el llit, bueno, baix, pues, per guardar les caixes, nevera, no tenim nevera elèctrica ni res, és simplement una d'estes en aïllant d'este de suro blanc, la tenim ahí un foguer i tal per a cuinar, i baix de la taula l'estructura que l'aguanta seria això, que també s'ha fet en sobranys de la taula, i uns peus que hem tallat a medida, i simplement la veritat és que això és molt bàsic, va ser més o menys senzill de fer, i per ara tenim prou de puesto per tot el que volem. I per aquesta banda, així pots veure l'altra entrada, que així hem deixat un huequet per a poder passar, entrar i pujar. De moment portem un dia només de viatge, i estem tenint puesto per tot, està tot un poquet desordenat, però bueno, tenim puesto per tot. I no res, si teniu qualsevol pregunta, qualsevol cosa que dir-nos, pues nos ho feu en els comentaris i intentarem respondre-vos. Si no ara, pues més avant, conforme anem viatjant. Sinó que, bueno, molt bé i se ven per el camí.